ja només per acabar aquesta roda de premsa, dir que, evidentment, doncs, com ja hem dit doncs, en nombroses ocasions i com ens hem manifestat també, previ doncs, a les nostres campanyes i també doncs, a si de les institucions, sense desobediència no hi haurà independència, perquè els electes que han desobeït i els que desobeiran, com tots els que hi ha aquí darrere nostra, es mereixen el suport de tot el poble, perquè la República Catalana, socialista, feminista, ecologista, només la podem construir entre totes, des del carrer, des de les places, des dels municipis, i perquè hem d'obeir el mandat popular. Els càrrecs electes de la CUP, com alcaldesses, regidores i diputades de la CUP, avui us convoquem a una manifestació el proper 7 de maig a Barcelona, oberta a tothom i per a tothom, per reclamar, sense por, desobediència per la independència. No sé si voleu fer alguna pregunta. Jo crec que la resposta a la pregunta és complexa, però té a veure amb com ens ajuntem entre tots per aconseguir que els recursos de tots serveixin precisament a les classes populars i com aconseguim aplicar polítiques contra l'austeritat i contra la autocràcia. Crec que avui el nostre missatge és clar, és un missatge de carrer. La independència nosaltres la guanyarem al carrer i nosaltres la volem guanyar al carrer. I per tant, les mocions i l'activitat parlamentària doncs, és una activitat que nosaltres entenem secundària. El protagonisme que ha de tenir la gent organitzada, els debats, a les places i carrers. I avui nosaltres podem posar el focus al carrer. Per això som aquí i per això som al costat. Nosaltres el que tenim clar és que sense desobediència no hi haurà independència. I nosaltres hem vingut avui aquí a dir que exercint aquesta desobediència no tenim cap por. Moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut. Gràcies també a totes les companyes i companys de càrrecs electes que han fet l'esforç de venir a Barcelona. I recordar que sense desobediència no hi ha independència i que nosaltres desobeirem sense por.